L'Organització de Consumidors i Usuaris ha analitzat tres grups d'aliments d'origen marí amb l'objectiu de detectar la presència de microplàstics. La conclusió és que el 68% dels aliments analitzats contenien aquestes partícules mil·limètriques. L'OCU ha analitzat un total de 102 aliments i d'aquests 69 tenien microplàstic. S'han utilitzat mostres de sal, crustacis i moluscos. Per una banda, s'ha pogut determinar que el 66% de la sal analitzada contenia aquestes partícules mil·limètriques procedents del medi ambient. I si parlem de modalitats, la més afectada és la flor de sal. En el cas dels crustacis s'han investigat exemplars de llagosta, gambes i llagostins. D'aquests, un 66% contenien microplàstics. No s'han detectat diferències entre l'envàs, si eren de pesca salvatge o apicultura, o si eren frescos o congelats. Sí que es veuen menys partícules en els crustacis pelats. Si parlam de moluscos, el 71% dels examinats contenien microplàstics que corresponen majoritàriament a microfibres, tot i que aquests aliments han de ser depurats si van destinats al consum humà. Els peixos d'interès comercial també estan contaminats amb plàstics. Un estudi realitzat per l'Institut Espanyol d'Oceanografia va trobar microplàstics a l'estómac en un de cada 6 peixos de les costes espanyoles. Per fer l'anàlisi triaren més de 200 peixos. Si parlam de Balears, un altre estudi va determinar que gairebé el 70% de les bogues contenien partícules de plàstic inferiors a 5 mil·límetres. Aquesta espècie no és d'interès comercial, però sí que és el menjar d'altres peixos que nosaltres consumim. Per tant, els plàstics afecten els mars i els oceans, els seus habitants, i com a conseqüència ens afecten a nosaltres que consumim aliments d'origen marí.